pawns. Round 1. Fight! Està sortint, està sortint. Fotis, mega xungo apuntar, Merda, en sèrio? Me n'he carregat un, m'he carregat en Fomber. Vamos! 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 Vale, només queden perites. Yeah! Yeah! Hosti, està just a la base enemiga. El veig. Merda, em dispara. Però, bueno, no m'ha vist. O sí, jo què sé. Està campejant. Està campejant i que dona gust. Vale, doncs, si vols, sortim els dos alhora i així, pues, no podrà, saps? Fot-li. Espera. És que... GG. Round 2. Fight! Sí, firmo, ho he vist. Merda, auto-eject, merda. Com estàs, Copes, canvi? Ah, ejectat. Ah, merda, jo també. Vale, tornem a peu fins a la base i la defensem amb el fusell. Ja, que remei. M'ha fico torniquet i dic. N'hi ha un que està vinguent per darrere. O a quin tens enfilat tu? Bien! Moriré! On estàs? Estic sota el coet, no el puc fixar. Estic aquí enganxat, no puc venir. Vaya merda d'enhance movement. No puc fixar el de llonsis d'en Perites. A l'enemic Perites no el puc fixar. Però ha mort. Ai, l'altre, el que m'està disparant, el que té el canó bo. Ah, ja el tenia. Però és que estic aquí donant la volta, però és que no sé com arribar on estàs.